Més futbol. L'Atlètic Balears ha firmat la pitjor primera volta dels darrers 8 anys amb 18 punts de 57 possibles, quasi res. Sense guanyar, som malferit i en plaça de promoció de permanència. Durant la pretemporada es parlava de pujar a segona, ara es parla de mantenir la categoria. El capità, Francesc Fullana, ha parlat clar per IB3. Aquesta primera volta ha estat molt dolenta. Podem fer una cosa, o començar a cercar excuses, o rajar, o començar a tirar més merda damunt nosaltres, entre els mateixos companys, o afrontar aquesta situació com sa que és, millorar i reflexionar aquestes vacacions i carregar piles i si hem de desconnectar, desconnectant, però que venguem aquí amb la màxima predisposició i intentar treure això endavant. Francesc Fullana no creu que Armando de la Morena hagi estat el causant de tots els mals de l'Atlètic Balears, però deixa entreveure que el missatge va deixar de calar el vestidor una mica prest. Jo crec que l'inici del seu calendari no va ser dolent del tot. Crec que va haver un punt d'inflexió a partir de Sabadell i després d'aquí per allà que no varen guanyar, que sí que és vera que l'equip va pegar un pot de bajón d'aquesta situació que hagi no han sortit. No va arribar aquesta victòria i en vez d'insistir un poc o creure més, es va començar a diluir i potser va perdre un poc l'equip, un poc s'ànima o aquell esperit de lo que volia el míster. I això va influir en els darrers partits de Armando. Després de 16 jornades i una darrera derrota contra el Llagostera a casa, el club va decidir destituir de la Morena. Horacio Melgarejo, que havia estat segon de Siviero a una etapa anterior, va agafar-ne les regnes. Després de 3 partits, no ha arribat la victòria a l'argentí, però aposta per un futbol més propi de la categoria. I que penso que Horacio ha tocat la segona bé, ja ha tocat i conec molt d'equips i venia amb una idea clara. En Horacio ara té un plantejament que coneixem la majoria de jugadors i la veritat ara m'ho està faltant aquell petit encert en les diferents àrees, tant defensiva com ofensiva, per endur-nos el partit. El gran problema de l'Atlètic Balears ha estat no guanyar cap partit o som malferit. Antes del partit no te menges cap això perquè ja sortiries perdent. No, és el millor durant el partit, quan veus que no arriba aquell gol o veus que no acabes de rematar el partit, el millor pot influir inconscientment. El capità agafa aire quan se li demana pel play-off. Ara mateix no pot mirar a play-off. Ara mateix hem de mirar de sortir d'aquesta situació, d'aquesta dinàmica, i a partir d'aquí, quan sortiguem, ja se miraria. Trobar-se amb el Mallorca a la mateixa categoria, gairebé 40 anys després, era un dels atractius de la temporada, però sembla que ha estat contraproduent. Sí que enguany hi ha molt més ulls damunt nosaltres, per part dels mitjans, que s'aixerri més de l'Atlètic Balears i que tenia marcat uns objectius i no els està complint. L'aficionat que pot llegir cada dia o escoltar cada dia el mitjà de comunicació i escoltar que el seu Atlètic Balears no està guanyant i després la següent notícia diuen que Mallorca guanya, doncs segurament l'aficionat pot afectar. El més important no mirar rival històric, sinó mirar-se ell mateix i treure això quan tantes.